Per fer una bona hamburguesa necessitareu pa ratllat, llet, ous, carn picada, que pot ser de vedella, de porc, de pollastre, de gall d'indi o fins i tot de conill, i després, depèn de com la vulgueu exactament, hi podeu afegir qualsevol producte per aconseguir sabors diferents. Hi ha qui posa formatge, all i pebre, i orenga, ceba, sobrassada, bolets... En fi, hi ha molt tipus de combinacions. No és que us hagueu equivocat de programa, Això no és el Cuines, és la nit més fosca. Però hem considerat important començar donant la recepta per fer hamburgueses perquè no us passi el que li va passar al nostre protagonista d'avui. Parlarem de Joe Metairie, conegut com l'hamburgueser, un criminal que durant la dècada dels 90 del segle XX va assassinar a diverses persones a Baltimore, als Estats Units. I si hem començat parlant d'hamburgueses, creieu-me que no ha sigut perquè sí. Prepareu-vos, aparteu les criatures i també els més sensibles i anem a conèixer el cas d'avui. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca,